l'hora de la gent gran. Molt bon dia, benvinguts amics que ens acompanyeu en el dial 89.3 de la freqüència modulada a Mataró Ràdio. Avui és 30 de maig i, com sabeu, ara estem en antena els dijous a les 9 del matí. També ens podeu seguir avui mateix a les 6 de la tarda, en què el programa es torna a emetre. Aquest és el programa número 747 i, com sempre, els membres de l'equip l'hem preparat amb molta il·lusió i amb el desig de fer-vos passar una estona agradable. Els continguts del programa d'avui són els següents. Comencem amb les notícies de la gent gran, que edita i presenta la Maria Neu Julià, que dona pas a l'espai entrevista, avui a l'artista Mohamed Gasham, autor del Mural de les Santes. Tot seguit tindrem apartat de música. Continuarem amb la memòria històrica amb Manel Martín, membre de la Comissió de Memòria Històrica del Consell Municipal de la Gent Gran. I acabarem amb l'agenda dels actes més destacats de la setmana. Estem a l'espai de notícies de la Gent Gran, com hem anunciat. Maria Neus, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Com vulguis, endavant. Molt bé. Ben trobats, amics. I tornem a ser. Avui us parlaré d'en Meir Kreiser, que és metge. La medicina sobre el son és el que ha dedicat una gran part de la seva carrera. Ara, als seus 76 anys, viu a prop de la Universitat de Yale, de la qual en és professor emèrit. Creu que la sanitat als Estats Units es tindria que millorar. El motiu per al qual no es fa és l'edat que tenen els que hi manen, diu a la seva entrevista per a la Conta de la Vanguardia. El doctor Kreiger creu que el misteri de dormir és una cosa espiritual. I si vols dormir bé, ho hem de fer com si encara fóssim petits. Bé que és una cosa, bé que és una de les persones que sap més coses sobre el son i l'insomni, no para de buscar i treballar per al que, segons ell, encara no sabem i el molt que ens queda per investigar. Ja que el dormir és un dels fenòmens més enigmàtics de la vida. El que normalment no es sap és que dormen totes les formes de vida, des dels bacteris, les plantes, els arbres, l'herba i els animals. Els científics de l'any 1880 creien que dormir era semblant a la mort. S'ha tardat uns 100 anys en entendre que durant el somni hi ha una intensa activitat crioelèctrica en el cervell i aquesta activitat té diferents fases. Una de les coses que no sabem i ens passa mentre dormim és que cada nit ens despertem de 25 a 30 vegades, només durant uns segons, però per això no ens en donem compte. Ho fem si el que ens despertem en lloc de segons dura uns minuts. El que ens diu el doctor és que encara no se sap per què això passa. El que tampoc se sap és la causa de per què tenim rampes mentre dormim. El que hem de procurar és no prendre pastilles per a dormir. I el millor és preparar-nos, evitant els pensaments que ens mantenen desperts i anar al llit sempre a la mateixa hora, relaxar-nos i a dormir, com fèiem quan érem petits. Hem de fer del dormir un acte molt important. Si no dorms el suficient, tindràs un mal dia, molt irritable. Bé, molt amics, bé. Suposo que us hagi agradat. Molt interessant. És interessant, que sí? Ho he trobat també. Val, fins una altra. Com hem dit en el sumari, tenim ara amb nosaltres el Mohamed Gasham, l'autor del Mural de les Santes, i el nostre company Manel Roca li farà l'entrevista. Benvinguts i com vulgueu. Bon dia, gràcies, Antoni. Doncs sí, com acabes d'anunciar, avui tenim amb nosaltres a Mohamed Gasham, que en el seu moment va ser proposat per la Comissió d'Imatge de la nostra Festa Major, les Santes, per fer el cartell d'enguany. Un cartell de les Santes innovador en el seu concepte i que serà un mural en un indret de la ciutat. Mohamed Gasham, benvingut i gràcies per acceptar la nostra invitació. Hola, bon dia. Moltíssimes gràcies. Un honor estar aquí. Comencem. Qui és Mohamed Gasham?
Soc un noi de Mataró, de tota la vida, pràcticament. Vaig venir del Marroc quan tenia 8 mesos i em considero un mataroni més, però que es dedica a pintar. Això seria com la meva introducció més resumida, jo crec. Diu i llegia, doncs, en un fulls que es va publicar, Cultura, motiu, doncs, el nomenament com a autor del cartell, hi ha una mica biografia, i ens diu que va a català, diu, de sempre, diu aquesta nota, havien interessat a les arts plàstiques. I continuant llegint, que de jove va començar pel grafit i les intervencions en la vida pública. És així? Sí, pràcticament sí. O sigui, jo crec que tots els nens, des de petits, dibuixem fins que arriba un punt, potser perquè tenim altres inquietuds o simplement pel nostre context, ho deixem, deixa de ser divertit o deixa de ser un passatemps, potser ens dediquem més a l'esport o altres activitats. En el meu cas, vaig seguir, sóc un enamorat del còmic també, de la il·lustració, i més tard em vaig enganxar una mica al meu grup d'amics de l'institut que van començar a pintar al carrer i a llocs abandonats. Una cosa va portar l'altra i vaig descobrir que la pintura clàssica era com la cosa que més m'apassionava. I ara mateix estic intentant, des de fa uns anys, buscar com una línia entre la pintura al carrer o el muralisme més clàssic amb la pintura figurativa clàssica, que és el que més m'agrada. Mohamed Gasham no és autodidacte. Té estudis de pintura a la Llotja, Escola d'Art Superior de Disseny de Barcelona, de dibuix acadèmic a Barcelona, Academy of Art Illustració a l'Escola Gessó, Centre de Còmics d'Arts Visuals. Té un taller propi en el Masnou i treballa regularment per PDP Gallery a París i a Los Angeles. Déu-n'hi-do. Sí, també dit així sembla més del que és, però no, molt content, no, la veritat. No, clar, dit així no... He tingut sort. Jo diria al revés, que dius. Jo diria que dit així és molt menys del que sembla. Pot perquè, ser. Clar, quan apuntes, i jo aquí amb dues paraules he dit París i a Los Angeles, ja sembla això que... Esclar, arribar també... i fer-hi estar-hi present, m'agradaria que ens ho expliquessis. Sí. Déu-n'hi-do, no? Al final, jo vaig tenir... Sí, jo penso que hi ha molta gent que treballa molt dur, com vosaltres sabreu, però que d'alguna... També crec que hi ha un factor que és la sort i que hi ha moltíssima gent que s'esforça moltíssim i no tenen aquesta sort, no? Jo, al final, vaig... Com es diu, estava en el lloc adequat, a l'hora adequada, no? I vaig començar... Quan vaig començar a fer aquest tipus de murals, que jo crec que s'allunyen una mica del que entenem com a grafiti més clàssic o més de gargots o de lletres... Va cridar l'atenció a un galerista de París que es diu Alexander Lacha, em va proposar fer com una prova d'exposició, va funcionar bé i ja et dic, per sort de la vida, ells també tenen una galeria a Los Angeles i em van traslladar cap allà perquè funcionava millor. No... La sort, perdó la interrupció, la sort és un element important. Sí, sí, totalment. Però realment de sort no se'n viu. No, no, és total, a dir, total. Si darrere la sort que et van cridar haguessin vist que el que havies fet no va bé, totalment. Tornaries a sortir per la mateixa porta, sí. I dius, ens hem equivocat, ell i tu. Tal, però... El factor sort perquè t'ha vist tu. Sí, sí, però totalment. O sigui, la sort l'has de buscar una mica, és també. És el que hi aportaves, sí. Tu, en aquest cas. Total. Però a vegades penso que... No sé, em sento una mica malament perquè jo tinc molts amics que han treballat més o igual que jo i no han tingut aquestes oportunitats. I ja et dic, jo crec que és qüestió de sort, però realment has de donar la talla després, no? Però vosaltres sabeu millor que ningú que moltes vegades no depèn de tu, el seu percent. No, hi ha molts elements. I que confiar en tu és com una cosa que passa cada molt temps. Allò que fa el tren com passa. Com definiria la seva obra? Jo considero que és una pintura figurativa, salvar les distàncies moltíssim amb acabats més impressionistes o més simplificats. I en general intento explicar històries i d'alguna manera homenatjar la vida quotidiana i el dia a dia de la gent que conviurà amb el mural al final. Jo sempre he entès el muralisme com una eina de transformació de l'espai i no només com un element decoratiu. I intento fugir una mica de la publicitat, de l'impacte de color molt estrident. I ja que imposo una imatge tan gran a l'espai públic, intento respectar una mica el lloc on estic. I jo crec que el resum de la meva feina seria això, pintura figurativa amb pinzellades clàssiques, impressionistes, salvant moltíssim les distàncies, és que si no sé com explicar-ho, però no vull quedar aquí de pretensiós. Però és una mica això, pintura figurativa al final, jo crec que és això. I intentant respectar al màxim tant l'entorn com la gent que conviurà amb ell. Al final, nosaltres que ens dediquem a això, imposem molt les nostres idees
I, òbviament, hi ha veïns que potser no volen veure el mural, no? Jo intento molestar el menys possible al final. Quan rep l'encàrrec per part de la comissió per fer el castell, sorpresa, primerament és sorpresa? Sí, totalment. No m'ho esperava per res. Sí, sí, de veritat, eh? No, si no, no ho diria. O sigui, va ser com un orgull també per mi. I sobretot per... Jo crec que la Cid Cantallops, que és amiga meva, el va fer fa 2 anys. La Carla Ledo també és amiga meva, el va fer l'any passat. I jo crec que allà també a Mataró, almenys, o això penso jo des de l'Ajuntament, estan mirant també a una gent de Mataró de tota la vida, que hem treballat molt i que també formem part de les Santes, jo crec, i que ens confiïn una cosa tan important com aquesta, per mi és superimportant. Et dic, jo no m'ho esperava i va, un honor, la veritat. I a casa meva va ser un notició, no us podeu imaginar. Repetiré una mica la pregunta, però sí. Ampliava. És el factor sorpresa, dic que sí. S'ho ha de pensar. És a dir, diu que sí de seguida, diu, mira, veiem, escolta, a veure, què hi vaig a fer jo, què hi tinc de fer jo, què hi tinc de quan dir... Quan em truquen... O tu havies plantejat alguna vegada, dius, mira, jo pensava això. Plantejar-m'ho directament potser no, però sí que m'ho he imaginat, no? Al final, si ets pintor o artista en general a Mataró, és com l'encàrrec, és com la clau de la ciutat, no? Que dic jo, és com un honor molt gran. Em vaig imaginar fent-ho, òbviament, no? Jo també tinc el meu ego de pintor, no? I per mi això és un abans i un després. I sí que m'havia imaginat fent-ho, però mai m'esperava que m'ho dirien. Quan em truquen des de Cultura, la resposta és immediata de que sí, no? Però després... Quan... Pensar-ho, ni un no moment. Ho vaig pensar, en plan, que sí, ja està, o sigui, superemocionat. Però un cop... Saps quan et truquen i estàs com molt emocionat, penges i dius... Hòstia, què he fet? Clar. I ja em veia allà i no em van explicar molt bé la idea que tenien. Jo pensava que m'encarregaven un cartell convencional, com cada any, no? Vaig dir que sí, i recordo que estava amb la meva parella i li vaig explicar com... Sí, he dit que sí. Rotllo... Sense plantejar-me moltes més coses, i quan vaig estar a la reunió amb la gent de Cultura, ja em van explicar tot i em vaig començar a donar compte de que potser una sensació bona, però sí que una mica el síndrome de l'impostor que diuen ara, no? Una mica de, hòstia, no sé si s'han equivocat de persona o si em tenen amb molta estima, però molt content i orgullós, vaja. Quan es rep l'encàrrec, i a part vas, doncs, has dit, amb la gent de Cultura, hi ha algun tipus d'imposició per algunes de les ambes parts, de les dues parts? És a dir, ells diuen, el cartell es mouen entre aquesta línia. Pensant precisament en una cosa, que suposo que aquesta sí que s'ha comentat sempre, que el cartell després té unes aplicacions. Sí. La samarreta, el programa, això, allò, vull dir, s'ha tornat amb un element comercial, per dir-ho així, no? Clar, per tant, llavors un també diu, jo faig això per pensant que té una posterior aplicació, tinc d'anar per aquest camí. Jo crec que és la cosa que més em va costar va ser el tema d'entendre que des de l'Ajuntament, des de Cultura, et diuen que és un encàrrec d'autor, no? I tenen raó, realment t'encarreguen la peça aquesta, no et diuen unes directrius clares, però òbviament també has de saber el context en el que et trobes, no? I jo el primer que vaig fer va ser com anar revisant els cartells antics. Ja ho li deia, però no et diuen, almenys en el meu cas, només puc parlar per mi, a mi en ningú moment m'han imposat res, ni molt menys, però sí que d'alguna manera et guien, però en el sentit positiu de la paraula, no com una imposició, sinó tenen més experiència que jo en com es rep el cartell cada any i m'han intentat com aconsellar, diguem. Però no m'han imposat res, no m'han posat cap... Bé, més que potser que imposar, i si pensi que després d'això hi ha més aplicacions i que si dibuixes una cosa així, clar, això no ens ha sentit. El tema de les aplicacions sí que va ser com una mica més complicat perquè... Et condiciona totalment. I jo vaig insistir molt des del principi que jo al final sóc pintor i igual que de la mateixa manera que jo no em posaria, no sé, a reparar rentadores perquè no en tinc ni idea, jo no sóc dissenyador gràfic, no? I ens van posar en contacte, bueno, ens van posar en contacte ells amb en Joan i en Xevi de Plats Volats, que és un equip de disseny gràfic. Sí. I vam intentar com respectar tant la seva visió com la meva. Habitualment es fa així perquè, esclar, clar, un artista complet seria, doncs... Totalment. I normalment no és així. No? Exacte. Jo recordo estar a l'estudi amb ells i veus una altra manera de treballar, veus el punt de vista que tenen, i jo estic molt agraït perquè de debò que jo les aplicacions, el tema samarreta, no en tinc ni idea, o sigui, no és la meva feina, i per fer una... per fer qualsevol cosa per sortir del pas, jo crec que és millor delegar, i en aquest cas, i ho dic molt orgullós, la veritat, perquè em sembla que han fet una feina molt bona, en Xevi i en Joan s'han encarregat de tot el tema disseny gràfic, tot el tema aplicacions. També vam estar escollint des de quin punt de vista tirar la foto, com funcionaria el cartell, que això era el més difícil també perquè
al final tu estàs fent un mural que ha de funcionar en un context. Explico una mica això, perquè potser les persones que ens estan escoltant... Aquest any a mi se'm va proposar... I un diferencial, clar, és importantíssim. Se'm va proposar fer el cartell de les Santes, però ells tenien com la visió de que ja que jo em dedico... Encara que tinc el 50% de la meva feina, és un treball de galeria, és una feina d'estudi, a mi se'm coneix sobretot pels meus murals, no? És una mica el que em va obrir les portes. I ells volien sí o sí que l'impacte d'aquest any fos una mica no més gran, però sí que més participatiu d'alguna manera. La gent podia veure el procés en directe cada dia de com evolucionava el mural. Em sembla que és una cosa interessant, no estàs tu tancat al teu estudi i ja està. Van fer 3 jornades participatives amb veïns, qualsevol que volia venir podia venir. Van enviar fotos, van fer procés d'idees, vam tenir les nostres, no discussions, però sí diferències de com enteníem les Santes, no? I una mica el que a mi em feia més por que ara cultura era estar a l'alçada de... O sigui, estar al nivell, perquè ells volien un mural de les Santes que després havia de funcionar com a cartell, no? Exacte. I amb això, clar, jo no estic acostumbrat tampoc, jo no sóc cartelista, no tenia molt clara la idea de com funcionaria, però al final jo crec que és més com el mural funciona com un afegit al cartell que el protagonisme totalment del mural. Si us fixeu en el cartell final, el mural no és el principal element que crida l'atenció, sinó l'entorn en general. Mm-hmm. I era una mica la filosofia que teníem, no? De fer entendre a la gent que... Bueno, fer entendre a la gent, tampoc no sóc aquí educador ni molt menys, però d'alguna manera entendre que la pintura que jo faig o que intento fer, i sobretot en l'àmbit del mural, és una eina transformadora de l'espai, no és un element decoratiu i ja està. I vam intentar trobar l'equilibri entre les dues coses. Ja et dic, amb els anys jo podré veure de manera objectiva si he fet bé o no. Ara mateix estic una mica contaminat encara de tots els estímuls. Però estic content. Jo crec que és un projecte arriscat. Em sembla que des de cultura s'han arriscat molt, la veritat, cosa que agraeixo. I penso que el resultat ha estat bé al final. Estic content i em sembla que és una cosa diferent. I d'alguna manera la idea de que puguis visitar el cartell, fer com un tipus de peregrinatge entre cometes, no? De pujar amb la teva família, amb els teus amics, em sembla guai. Em sembla que canvia una mica la dinàmica del cartell d'aquest any. No? No només un únic impacte, sinó que pots anar, el pots veure en directe. Jo crec que és guai. Per un artista com Mohamed Ghacham, que té murals repartits en diversos indrets del món, com Estats Units, França, Marroc, Itàlia, Espanya, haig de pensar que no va ser cap novetat que la proposta del cartell apostés precisament en aquesta línia. Mm-hmm. Això va afavorir el treball. Però llavors casaves dues coses, va ser complicat, sí. El mural amb el cartell, perquè és que això ha hagut de fer un... És una mica trobar l'equilibri... Un mica entre... matrimoni. Sí, una mica, tu has de cedir una mica i... I també és com una baralla tant amb la meva manera de fer com amb el projecte final, no? Al final no és un mural... O sigui, els murals que faig jo a mi m'encarreguen murals d'autor, diguem. Mm. Òbviament tu tens com uns temes que has de ser respectuós amb la gent que conviure amb ell, però en aquest cas, encara que fos un mural meu, jo sabia que havia d'explicar com una història, no? Havia de representar les Santes. Ah. Però d'alguna manera... Ja et dic, no vull... No sé si escolliré les paraules correctes, però d'alguna manera també volia fugir de lo que s'espera d'un cartell de les Santes, no? Puc encertar més o menys. Però, no sé, jo crec que hem intentat trobar l'equilibri entre les dues coses, que representés el que és un cartell de les Santes, que funcionés com a mural, mm-hmm. que en l'entorn no fos molt estrident, i sobretot que el mural explica una història que em sembla que tothom et pot sentir identificat amb alguna part del mural o amb el mural sencer. És una mica això. Evidentment, un cartell ha d'explicar una història, però també hem de ser conscients, i els matrins en aquest cas ho som, de que la nostra festa major de Santes no necessita publicitat. Total, és a dir, totalment. Si jo que faig aquestes ulleres vull vendre, vindré a tu i dir, escolta, sí. Hem de vendre això, tinc demà de publicitat per aquesta marca d'això. Totalment. I treballem aquest tema. Les Santes, existeix el cartell perquè forma part de la festa, és un element més. Sí, sí. Però no és necessari per vendre. No, total. Però sí un element que pot fer que les coses funcionin millor o no. I un element que sempre, ja tradicionalment, ha tingut els seus detractors i a les seves persones que han de fer. Sí. Històricament, vagi sí, però fet forma, i vagi fet. Per mi forma part del joc, exacte, també, una és mica. Això no? Ja és, forma part de la història. Sí. Total. O sigui, les Santes comencen en el moment en què la Comissió d'Imatge designa l'autor i també el fotògraf sí. En aquest cas, que farà el d'això. Més que el fotògraf, perquè l'autor.
i tothom espera aquell cartell, esclar. Sí. Amb els anys, ja ho has vist, suposo que ho has fet sí. tu, repassar tots els cartells Totalment. Que s'han fet fins avui, sí. I veuràs també en èpoques com ha anat evolucionant. És que ha anat molt a remoc de... No a remoc, seguint les tendències, que això és molt important, hi ha cartells doncs, que són d'artistes de la ciutat, de reconegut prestigi, i que la gent, aquest cartell, fins i tot encara el té marcat a casa seva com un quadre sí, més, totalment. Perquè és història. Sí, sí, sí. Clar, això no vull dir que sempre s'hagi aconseguit el mateix, però vull dir, és aquesta la història del cartell. O sigui, és un element més. Sí, forma part de les festes, totalment. Com una activitat. És el tret de sortida, una mica. Exacte, en realitat és el tret de sortida. Et dic, per mi, jo tenia com la pressió aquesta afegida i al final, et dic, vas tenir com moments com més motivat, menys motivat, moments en els que pensava que l'havia cagat moltíssim atrevint-me a fer això. Però d'alguna manera també, i ho relaciono amb el mur, el cartell de 2008, el de la samarreta, el de l'Anson, em va... No sé, vaig tenir una conversació amb la Giselle, que és la, una de les... És que no sé molt bé el càrrec, perquè sóc una mica despistat en això, però és la regidora de Cultura, diria, o treballa a Cultura. I em explicava això, que al final ella va ser molt, una peça molt clau, perquè em va explicar tota la història amb, la, amb el cartell del 2008 i tal. I vaig pensar, hòstia, tio, al final me l'estan encarregant a mi, m'he de fiar del meu criteri també, potser agrada més, potser agrada menys, però és que hi hagi aquest debat també m'agrada realment, no? És una mica, si no hi hagués ni crítica, ni bona, ni dolenta, al final és que no he fet una feina totalment irrelevant i que no serveix per res, no? Però sempre no deixa de córrer el perill que quan hi ha tota aquesta polèmica, que arribés un moment que tu has dit que tingués els teus dubtes, que sí. dit, noi, ho deixo perquè aquí no me n'en surto, he provat 50 coses, vaig donant voltes a això, i perquè ara que he escoltat aquest i m'he dit això, Total. Jo em pensava que anava per el bon camí, ara tampoc, una de ser, vaja, els artistes... Ja jo vaig començar com... Jo vaig començar com entrar a internet, llegint el que opinava la gent i tal, també perquè em sembla que és un exercici que s'ha de fer. Al final has d'escoltar la gent, que és la que convivrà al final amb el cartell, no? I va haver punts en les... Jo pensava, hòstia, és que no puc fer cas ni contentar tothom perquè al final acabaré fent una peça que no em representarà ni a mi ni representarà a ningú. Clar, i l'única diferència que jo vaig trobar parlant amb altres artistes que han fet el cartell és que ells tenien la sort, entre cometes, d'alçar el seu estudi tancats. Exacte. I podien fer 1.000 proves, podien tapar una... Saps? Ningú veu el procés. Ningú que és estripat, ningú veu. Clar, jo estava cada dia a la via pública, cada dia venia gent, cada dia es penjaven fotos, i com que hi havia parts del procés que no representaven el final i ja estaven... I la gent ja estava donant la seva opinió com si fos una obra acabada, no? Sí, sí, sí. I això, encara que jo sigui una persona que porto un temps i que hauria d'estar relativament acostumbrat, encara que no sigui així, són comentaris que no diré que t'afecten, però sí que et condicionen, no? Sí. I potser ja estàs pintant, estàs... Jo recordo quan vaig començar a fer les cares detallades i tal, i vaig baixar i hi havia un home que... una dona que em deia que no es veien, perquè l'edifici de baix el tapa, clar, jo estava mirant des de la grua i no vaig tenir en compte, són petits errors que et trobes allà, no? Mm. I si veieu, no sé si teniu accés o estan a la web, em sembla, de les Santes, fotos del procés, veureu que el tercer dia canvio les figures de lloc i les pujo cap a dalt, com un metre cap a dalt, que pot semblar una tonteria, però clar, hi havia gent amb les mans al cap, però jo què està fent aquest tio? Clar, és una mica això, i has de tenir en compte els punts de vista, són... Jo cada dia rebia com el feedback de la gent, les crítiques de la gent, tant positives com constructives, realment no vaig rebre almenys directament res negatiu. I aquest tipus de comentaris també van anar condicionant l'elaboració del cartell, no? Tenim tan sols 2 minuts, ens diu el company, ja tenim l'obra feta, satisfet. Sí, ara és el que deia, estic satisfet, estic orgullós, em sembla que és una cosa important per la meva carrera i sobretot pel meu barri també i per la ciutat de Mataró. Em sembla que és una cosa diferent, que et pot agradar més o menys, però jo crec que s'ha d'apostar també per coses més innovadores, entre cometes. Sí, estic satisfet. Amb els anys ja et podré dir si és un bon mural o no. Haurà de veure com evoluciona també el mural en l'entorn. Potser d'aquí 2 anys veiem que no funciona. Però jo estic content, la veritat. Estic orgullós. Vaig tenir moments més baixos, però en general estic content. I faria, si fos possible, algun canvi en aquest moment que tot està acabat i passa per davant i allà? Sí. Que faria que en el meu lingüe faria així. Estaria infinit allà. Al final, jo sempre dic que el bo que té el muralisme és que no puc destrossar els meus quadres, no? Jo, quan pinto taller, potser aparco un quadre un mes o dos i després torno i el veig d'una manera diferent, no? Amb el mural em passa el mateix, amb la diferència que no puc tornar a pujar. Però també
la idea de posar-me una data límit per resoldre una peça em sembla superinteressant i es veu molt en el mural que com més t'acostes, més simplificat està i com més t'allunyes, més funciona. I vas tenir en compte això també. Jo tinc uns dies limitats, ha de funcionar com a cartell, com a mural i com a peça en l'entorn. I ja et dic, per mi és un repte i estic content. Em sembla que hi hagi una data límit, en aquest cas, favoreix. Acabem amb la darrera pregunta i amb uns segons. Vale. Et preocupa la crítica? Et preocupa la crítica? No hi ha del cartell en general de l'obra. Tu mires, ho llegeixes, o jo faig el meu i... Jo crec que el que et digui que no t'està enganyant. A no ser que tinguis una mentalitat, que jo admiraria moltíssim, la veritat, una mentalitat superforta, potser amb els anys la tinc. La crítica afecta, tant, almenys a mi, tant positiva com negativa, però no m'afecta com per condicionar la meva feina, sinó que per... Jo tinc certes inseguretats que potser si llegeixo una crítica en un moment d'aquests sí que em pot afectar molt més, no? Però et dic el mateix d'un comentari bo, al final... Se suposa que si et dediques a això tens certa sensibilitat per la pintura i tant les coses dolentes com les bones et condicionen, no? Però estic content. Depèn de qui ve de crítiques. Clar. Però en general, la gent que no li agrada, no t'ho sol dir. Jo crec que almenys a la cara, no? I la gent que li agrada t'ho mostra ràpidament i això també t'omple, no? Repeteixo, gràcies, Mohamed Gatxan, per haver acceptat compartir aquest temps de ràdio amb els nostres oients aquí a l'hora de la gent gran. Sort, molta sort. Moltíssimes gràcies, molt amables. A tots vostès, amables oients, com sempre, el nostre agraïment per a la seva atenció. Fins aviat. Bona tarda, Josep Maria. Bon dia. És el teu espai de música. Què ens has preparat? Doncs avui dijous, dia 30 de maig, en aquest espai musical, us he preparat les següents cançons. Començaré amb una de la cantant espanyola que ens deixà l'any 2006, que es deia María de los Ángeles de las Heras, però que tothom en el món musical la coneixia com a Rocío Dúrcal. El títol de la cançó és Sola, que va enregistrar l'any 1978. Nada.
I a continuació, del grup musical Amaral, originari de Saragossa, que va començar la seva carrera discogràfica l'any 92, podreu escoltar la cançó titulada Marta, Sebas, Guille i los demás, que el duet va enregistrar l'any 2005. Fins aquí aquest espai musical d'avui. La setmana vinent tornaré a estar amb tots vosaltres per posar-vos més música. Adéu-siau. Bé, i ara tenim a l'altre costat del fil telefònic en el senyor Manel Martín, que és l'encarregat de memòria històrica, aquest espai que ja fa molt de temps que fem. Manel, quan vulguis, endavant. Bon dia i benvingut. Hola, molt bon dia a tothom. Dintre de les empreses dedicades al gènere de punt, avui toca parlar de la de Joan Brufau i Cosidó. Tal com podreu anar comprovant, la seva vida va ser un tant rocambolesca. En Josep Maria Ferrer i Gibert ens explica d'aquesta manera. Joan Brufau i la Comba, fill de Santa Coloma de Queralt a la Conca de Barberà,
Tenia fàbrica de gènere de punt especialitzada en mitges i mitjons a Banyoles. Es va casar amb Carme Cosidor i Pont, de Valls, que treballava a la mateixa empresa. El seu fill, Joan Brufau i Cosidor, nascut a Granollers el 23 de juliol de 1884, despedit aventurer, va anar de jove a França, Anglaterra i als Estats Units, on establí nombrosos contactes que li van permetre de viatjar a altres països com Mèxic. Quan va esclatar la Revolució Mexicana, va poder passar als Estats Units per la muntanya, ajudat per l'escamot del coronel Contreras. La primera dècada dels anys 20 tornà d'Amèrica i es feu càrrec de la fàbrica de gènere de punt del seu pare, a Banyoles. L'any 1917 la traslada a Catarroja, València, i pocs mesos més tard va procedir al seu tractament, al seu tancament. Es va casar amb Dolors Prats i Caimó, de Sant Feliu de Guíxols, amb qui tingué quatre fills, tres nois i una noia. L'any 1918, aprofitant l'eufòria de vendes que va proporcionar Catalunya a la Guerra Europea i que va permetre que molts industrials s'enriquessin, Joan Brufau obriu una nova fàbrica de punt a Pineda de Mar, on feien mitges i mitjons com el seu pare, i va contribuir a la importació de maquinària tèxtil al Maresme. L'any 1923 arriba finalment a Mataró i obri fàbrica al seu domicili particular, al carrer de Sant Agustí, número 52, al costat de la de Joan Rectoret i Cia, que més tard va ser molt forts com a societat anònima. Més endavant, ampliar l'edifici industrial en terrenys del darrere que hi havien servit per a la construcció de la tropa militar. La fàbrica estava equipada amb estàndards i cotons i tenia entre 40 i 50 treballadors. Durant els anys de la Segona República la traslladà al carrer de Sant Cugat, cantonada amb Pizarro, on pogué instal·lar cotons alemanys de grans dimensions. A més de cotons, l'empresa tenia diversos ketten i es dedicava a la fabricació i venda de teixit indesmallable. L'edifici tenia dues plantes, si bé la segona no es va arribar a utilitzar mai. Al mateix temps, el local del carrer Sant Agustí, número 52, va posar en marxa un taller de confecció amb uns 6 treballadors i amb Dolors Prat, la seva esposa, al capdavant. Un cert increment de la feina i la plantilla va proporcionar que aquesta llei es traslladés a la fàbrica del carrer de Sant Cugat, poc abans de l'any 36. Com esmentar que l'empresa abans de l'establiment obligar a que les assegurances socials no n'hi havien, ja tenia subscrita una pòlissa amb aquesta finalitat a la Mútua General de Seguros. L'any 1936, amb l'esclat de la Guerra Civil, l'empresa de Joan Brufau i Cosidor es col·lectivitzà i passó a mans del Comitè del Control de la CNT, amb la dominació de Joan Brufau i Cosidor, empresa col·lectivitzada. Joan Brufau i Cosidor, el titular, i el seu fill Joan, per garantir la seva seguretat, s'amagaven en cases veïnes del mateix carrer. Mesos més tard, construïren un amagatall dins l'habitacle familiar, que va resistir diversos registres. Aquí volem recordar que el seu pensament polític va estar sempre relat amb els sectors més dretans. I va fundar Mataró la FEDA, Confederació Espanyola de Derechos Autònomes. La seva dona, Dolors Prats, es va fer càrrec com a encarregada i amb sou del control de la confecció de l'empresa, malgrat la desaparició temporal del seu marit. El 27 de gener de 1939, amb l'entrada a Mataró de les forces d'ocupació, Joan Brufau es feu càrrec novament de la fàbrica. Tant la maquinària com els utensilis es trobaven en perfecte estat. Aquesta va continuar al carrer de Sant Cugat amb una plantilla d'entre 35 i 40 treballadors. Va seguir amb la confecció de mitges i mitjons i teixit indesmallable, però ampliaren la confecció. Especialment, com a anècdota, podríem dir que ara em ve el cap, que en un dels moments d'esporàdics de bombardejos soferts durant la guerra es va produir el trencament de vidres de la fàbrica.
Joan Brufau fou nomenat alcalde per l'alcalde italià que comandava les tropes. Ocupà el càrrec des del febrer de 1939 fins al juny de 1940. Durant aquest curt període tinguen els seus problemes amb els guanyadors de la guerra, especialment amb el governador civil Venceslao González Cisneros. Fou cessat i empresonat durant uns dies a la fàbrica de Mataró. Fou substituït per Josep Martí Pasqual. En una decisió presa durant el sentenç de clandestinitat, va determinar el trasllat del negoci a la filla i la família Salamanca. Allà, l'any 1940, inicià una llarga i nova etapa en el món del gènere de punt. En morir Joan Brufau i Cosidó, el succeí el seu fill gran, Joan Brufau i Prats, i aquest el seu net Joan Brufau i Redondo. Els descendents d'aquesta família mataronina seguiren el seu destí i s'escamparen per diferents regions, a més de residir uns quants a Salamanca. Bé, i fins aquí ha donat el fil de la història per avui. Moltes gràcies i fins a la propera ocasió. Moltes gràcies, Mel. Fins la propera. Anem a l'espai d'agenda i, com sempre, el nostre company Josep Maria Ventura ens explicarà quins actes ens proposa per aquest cap de setmana. Doncs avui dijous, dia 30 de maig, començaré amb la inauguració de l'exposició que forma part del Festival Panòptic, que és una mostra de cinema, arts visuals i pensament de Mataró, i que estarà oberta fins al dia 23 de juny, en l'espai concretament de la presó. De la muralla de la presó número 2. Això serà a les 20 hores. I que a partir del dijous, si voleu visitar-la, ho podreu fer en els horaris següents, de dimarts a divendres, de 18 a 20 hores. I els dissabtes, de 11 a 14 i de 17 a 20. I els diumenges i festius, de 11 a 14 hores. L'entrada és lliure. Aquesta exposició està comissariada per en Marc Villanueva Mir i està organitzada per l'Associació Cultural Panòptic i el Museu d'Art Contemporani de l'Ajuntament de Mataró. També, però el divendres dia 31, el Col·legi d'Arquitectura Tècnica de Barcelona, ubicat a la plaça de Can Xammar, es farà la inauguració de l'exposició fotogràfica que es podrà visitar fins al 30 de juny. D'en Carles Cuscó, que amb el títol de Mirades desenfocades, pretén ser una mostra amb un cert aire experimental on, a través de les fotografies totalment borroses, s'intenta transmetre noves sensacions i d'altres perspectives de bellesa. Una bellesa inusual, particular i amb certa originalitat. També hi haurà una presentació de la col·lecció de joies que el fotògraf té amb la Marta Campoy. L'horari de la inauguració serà a les 19 hores i l'entrada és gratuïta. Organitza Associació de Sant Lluc per l'Art Mataró. I dintre d'aquesta agenda cultural no hi podria faltar la música, i tenim per començar que aquest divendres, dia 31 de maig, dintre dels actes que es fan per la Setmana de la Natura, podreu gaudir de dos concerts. El primer serà a les 18:15 hores, que es farà a la Riera amb el grup Sweet Little Swing, que ens oferirà un ampli repertori de versions, passant des dels clàssics de jazz fins a arribar a les cançons més actuals, incorporant el toc especial. I el segon concert serà a la plaça de Santa Anna, on els Son el Vent, grup de música mediterrània, ens oferirà un concert que barreja flamenc amb ritmes llatins. Aquests dos concerts estan organitzats per al Servei de Promoció Ciutat i Comerç, conjuntament amb l'Ajuntament de Mataró. I per finalitzar aquesta agenda cultural, arribem al cap de setmana, on el primer lloc us volem parlar del concert que la Coral Perla de l'Havana oferirà a les 19:30 hores del dissabte, dia 1 de juny, a l'Ermita de Sant Simó, dirigida per la Clàudia Dubé, dins dels actes de la primavera del barri de l'Havana. I ara sí, el diumenge, dia 2 de juny, en el pati del casal de Pere Mases Mendies, de la Ronda d'Odonell, podreu gaudir del concert que el grup Sons del Món ens oferirà. Serà concretament a les 12 del migdia amb la modalitat de taquilla inversa,
organitza aquest concert l'Associació de Veïns i Veïnes de Pere Mases Bandies. I fins aquí l'agenda cultural d'aquesta setmana. En el proper programa tornaré a estar amb tots vosaltres per parlar-vos de més actes que es duguin a terme a la nostra ciutat. Adéu-siau. Parlem també d'un acte important, no és cultural, bé, sí, també és cultural perquè tot el dia es fan actes. És la Diada Solidària de Mataró per Càritas, que tindrà lloc dissabte, dia 1 de juny, tot el dia a la plaça Santana. No. És un acte que ja és tradicional, que el fem cada any, en el qual, des de les 12 que comença fins a les 8 del vespre, hi ha activitats, ve la banda municipal de Mataró, venen diferents grups a tocar, i al migdia a les 2 hi ha la gran arrossada popular, també que per un preu de 7 euros tens el plat d'arròs, el beure, el pa i tot. Després hi haurà unes carpes on el gremi de pastissers de Mataró ofereix diferents pastissos, que també es pot comprar un tall de pastís durant tot el dia, es pot comprar i beure cava, es pot fer-te soci i sobretot col·laborar econòmicament amb les necessitats de tanta gent avui dia que està passant moments molt difícils, doncs ajudar amb les seves aportacions a Càritas. Recordo, m'he permès dir-ho ara, el dissabte dia 1, des de les 12 fins a les 8 del vespre, i hi ha activitats, moltes vegades hi ha cadires allà a davant de l'escenari perquè la gent es pot assentar i escoltar les diferents activitats culturals que hi ha. Bé, amics i amigues, fins aquí el nostre programa d'avui. Agraïm la seva participació a Mohamed Xaman i a en Manel Martín. Els nostres companys Maria Neu Julià, Josep Maria Ventura, Manel Roca i Encarna Siles, la seva col·laboració, així com la nostra coordinadora, Carla Molet. Ha estat a la locució aquest que us parla, l'Antoni Vilà, i el control, en Pere Sánchez. Entre tots hem fet possible aquest programa. Nosaltres ens acomiadem fins al proper dijous, dia 6 de juny, a la mateixa hora. Us hi esperem. Entretant, sigueu feliços i cuideu-vos. Adéu-siau.